Retards, trens cancel·lats i aturades sense informació al respecte. Aquestes són algunes de les problemàtiques amb què es troben els usuaris del servei de trens des de fa anys i amb més intensitat en els últims mesos. Situacions ja pràcticament quotidianes que tenen lloc en especial a la Catalunya Sud. I és que en un moment en què la mobilitat sostenible i el transport públic centren els discursos institucionals, les xarxes socials s'omplen de missatges d'usuaris del servei ferroviari que exposen les deficiències que té aquesta infraestructura encara al Camp de Tarragona. La plataforma Dignitat a les Vies neix per combatre aquesta situació. Parlarem amb ells i també ho farem amb l'Associació per a la Promoció del Transport Públic i amb l'Escola Tècnica d'Arquitectura de Reus. Benvingudes i benvinguts al Qüestió de Fons. Per poder parlar sobre aquesta problemàtica des de diferents punts de vista ens acompanyen aquesta setmana al Qüestió de Fons. En primer lloc, Daniel Pi, que és portaveu de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic, que és PTP, no? Aquesta abreviatura. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Molt bona tarda. També ens acompanya Pedro Caro, que és portaveu de la plataforma Dignitat a les Vies. Gràcies per venir. Bona tarda. I també ens acompanya Miquel Virgili, que és doctorand de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de la URB. Bona tarda. Per començar i per posar-nos una mica en situació, aquesta setmana des de Canal Reus hem volgut acostar-nos a l'estació de trens de la capital del Baix Camp per veure una mica si realment, no, aquesta percepció que hi ha, doncs, a xarxes i una mica en la societat en general, doncs, és real. El que hem pogut comprovar és que sí que hi ha certa afectació en els usuaris del servei de trens que ens han volgut expressar aquí als micròfons de Canal Reus. Els escoltem. La veritat que aquest últim any és un horror agafar el tren, perquè cada dia és arribar amb retard. Fa anys que pujo a Barcelona i de fet l'any passat arribava bé a la feina, com a molt, típic 10 minuts tard, i enguany sí que és cert que va molt malament, però molt malament. Fa cosa de 4 o 5 mesos que, per exemple, avui he arribat gairebé 2 hores tard a la feina per culpa del tren. Pues bastant deficient, no? Sí, o sigui, retrasos constantment, el servei no és que sigui molt eficient. I van molt, se'l droquen molt, no? Van fins als trens i estan bruts també i tot això. Doncs bastant pèssim, la veritat. No entenc per què cada 2 per 3 es para i arribes de mitja hora a 3 quarts, sempre tard, on has d'arribar. Hi ha dies que el tren va puntual i d'altres que, bueno, com sempre, bueno, la Renfe sorprèn una mica amb els retrasos. Està millorada, molts retards, no diuen res. Trens ja ara s'omple, hi ha cap de 2 o 3 estacions i ja va ple fins a tal. Depèn de la setmana bé, però hi ha dies que simplement o es queda flix, perquè jo vinc de Móra la Nova, o es queda flix, es queda parat. Fatal, fatal, està molt malament, sempre hi ha restriccions, sempre hi ha problemes, normalment no ens avisen, no diuen si què és el que està passant, et tiren a lo millor una hora en el tren sense dir-te com està fluint, què és el que passa, o sigui, en general, molt malament. Ho comenten els mateixos usuaris, aquests retards, aquestes avaries, aquests problemes en el servei dels trens. I més enllà d'aquesta qüestió, també hi ha un problema a l'hora d'informar. I és que també molts usuaris i usuàries es queixen d'aquesta mancança informativa. Els escoltem. Vale, arribem tard, sí, però per què, no? Mai ens donen un motiu o ens donen el motiu quan ja s'ha solucionat una avaria, qualsevol cosa. Sort que hi ha ara hi ha una plataforma a Tarragona i per Twitter van informant. O sigui, m'entero més per Twitter que no per la pròpia Renfe. Saber el per què mai el saps. Potser sí que mitjançant l'aplicació i de més pots veure els retards, tot i que de vegades també són imprevistos. La informació tampoc busco massa, però, clar, quan arribo a l'estació i de vegades no ho veig i tal, i em trobo amb un retras, jo què sé, de 20 minuts, mitja hora, pues sorprèn una mica, la veritat. Cap informació, ni tampoc per megafonia, la gent es para amb cara a les circumstàncies. No, ni t'informa ni res, vol dir, a vegades algú diu no, que ve retrasat, i t'ho diuen perquè ha sortit al Facebook o al Twitter o alguna cosa, però si no, res.
Bé, doncs ara ja tenim aquestes evidències, no?, d'una mica la situació actual que es viu al Camp de Tarragona, o en aquest cas a una ciutat com és Reus. I la primera pregunta que volia plantejar és per què hem arribat en aquest punt? Què és el que ens ha portat fins aquí? Doncs molt probablement el que ha pesat molt és que no s'ha donat al ferrocarril convencional la importància que tenia i portem dècades de desinversió i de mala gestió. Que en aquest moment s'estan fent coses, però esclar, molt tard, i a més, quan fas obres sobre una infraestructura que fa 30 anys que no la toques, acostes el tornavís, es desmunta tot. Per tant, tenim trens vells, tenim trens que han superat la seva vida útil, tenim una infraestructura que no ha crescut i que, per tant, està saturada i, per tant, tenim problemes, tenim unes rodalies que fan noses regionals i uns regionals que fan noses rodalies perquè no ho hem separat, per tant, tenim tota una sèrie d'assignatures pendents i altres coses, robatoris, etc., que fa que avui en dia el sistema sigui fluix. I a més, si això afegim les mancances en matèria d'informació, tenim servei del panorama que ens acaben de dir. I si en aquesta equació ara li sumem, de fet, no?, doncs que aquestes inversions, aquestes obres que s'estan fent a les línies de regional sud, de Rodalies, són pel corredor mediterrani, que és per afavorir aquest transport de mercaderies, imagina't quan entrin en funcionament i hagin de conviure en aquestes mateixes vies transport de passatgers i transports de mercaderies. Quina situació podem arribar a tenir? Sí, perquè precisament ara que deia això de molèsties, el senyor Pi comentava regionals i rodalies que es molesten d'alguna forma entre ells. A què ens referim amb això? Imaginem-nos un tren que va cap a Barcelona, ho dic perquè és un trajecte que fem molts, no?, que potser fins a Castelldefels pot anar molt de pressa. Però si Castelldefels, encara que no tingui parada fins a Sants, davant seu hi va un tren que té parada, platja Castelldefels, Castelldefels, Gavà, totes les estacions, aquell tren anirà a la mateixa velocitat que un tren que para a totes les estacions, perquè només hi ha una via per anar i una via per tornar. Què caldria per solucionar això? És el que s'ha fet, i lamento posar l'exemple, a determinades vies de Madrid, que és una quadriplicació de vies, quatre vies, en un mateix sentit dues vies, per aquí van els que no paren, i van molt de pressa, per aquí van els que paren. I això en trams amb molta saturació es pot fer, s'hauria de fer, i de fet ho reclamem des de fa un munt d'anys, però és una cosa que ara està pel 2030. Aquesta quadriplicació de vies, el nou pla de Rodalies, està previst l'actuació de cara al 2030 i és una obra i una inversió molt important que no pot esperar aquests 4 anys a licitar i executar perquè és de vital importància per descongestionar aquesta saturació de trens a l'accés a Barcelona. Per tant, vital importància, i sobretot, ha dit el company, a Castelldefels, potser comença... No, hi ha vegades que amb retards o ja amb trens i amb circulacions en hora, just a Sant Vicenç de Calders o just a Vilanova, ja super davant nostre un tren de Rodalies que ens fa aturar la marxa. De fa 4 o 5 anys van canviar els horaris de tren per culpa de les obres que s'estaven fent del corredor mediterrani. I es va trencar ja la malla i el flux de trens des de Barcelona. I malauradament, cada cop que des de Barcelona surt un tren cap al sud, ho fa just davant d'un Rodalies cap a Vilanova, cap a Sant Vicenç, cap a Castelldefels, just abans, 3 minuts abans. Què costaria canviar això? Que surti primer el tren regional i just 3 minuts després el que va fins a Vilanova o fins a Sant Vicenç de Calders, que s'atura moltes estacions. Què costaria canviar-los? És una proposta que a curt termini podrien tirar endavant. Abans de continuar, comentaven, i no sé si és d'un punt de vista més tècnic, aquestes quatre vies, com de viable o d'això podria acabar sent, tenint en compte que sí que es planteja. Contestin ells millor en aquest aspecte, és més tècnic de l'enginyeria pròpia. Podríem continuar posant. Les he posat com un exemple qualsevol d'una infraestructura que no ha crescut i que, per tant, el que ens està és limitant això. També cal canviar els trens. Tenim trens molt envellits. També cal, sobretot, tocar molt bé els temes d'informació, és a dir, que tinguem un sistema molt ràpid per tal de saber què és el que està passant. Hem de tocar temes que no són agradables de tocar, però que ens estan donant molts problemes, el tema dels robatoris, i aquí hem d'implicar, aquí ja no només és la Renfe que s'hi troba, sinó que hem de posar aquest país des del punt de vista de seguretat què ha de fer i quins han de ser els actors. El tema de les pintades, no tant les pintades que fan lletjos al tren, que també, però sobretot les pintades de cabina, si una cabina està pintada totalment, aquell tren no pot sortir, i és lògic, perquè el conductor no hi veu. Per tant, són tot aquest tipus de qüestions. I encara voldria acabar amb una que és important. Renfe, que jo m'he fartat de criticar-la, és qui se les carrega totes. I a vegades ja li toca, i tant que sí. Però aquí també tenim un altre actor, que és Adif,
que Adif, com que ningú gairebé no sap ni qui és ni a què es dedica, està a l'ombra i treballa molt tranquil, perquè com que ningú no el critica, escolta, aquesta obra dos mesos, però mira, saps què? Tres i treballarem tranquils. I si tinc aquí un problema, poso una limitació de velocitat, és a dir, qui les posa, no és res a fer, i els viatgers ja es farà, ja els trens ja han en retard, però mala sort. Per tant, aquesta diferència que es va fer entre l'operador, el que porta els trens, i el titular de l'infraestructura, l'amo de les vies, a l'hora de la veritat ens està generant problemes. I quan parlem d'aquesta qualificació de vies entre Castelldefels i el Prat, malauradament hem de parlar entre Castelldefels i el Prat, i no podem parlar fins a Sants, perquè en el moment de l'execució de les obres de l'alta velocitat es va decidir suprimir dues vies d'accés, quan eren quatre, cap a l'estació de Sants per Rodalies i mitjana distància, per poder acoplar les vies d'alta velocitat, el que va condemnar ipso facto, no?, aquest augment de circulacions i d'accedir cap a Barcelona per les vies de Rodalies i mitjana distància. Per tant, solucions, sí, però també ajustades a la realitat, hi ha una manca de planificació del que havia de ser la infraestructura del corredor sud cap a Barcelona. Parlàvem ara, no?, de Renfe, Adif, hi hauria també l'actor de Generalitat de Catalunya, no?, una mica, i també entraríem a jugar amb allò que en diem el traspàs de Rodalies, que també hi té alguna importància. Què hi té a veure aquest traspàs de Rodalies, aquesta xarxa, no?, mixta, que es vol fer aquesta responsabilitat mixta amb tot aquest problema que tenim sobre la taula? Aquí tenim un problema de vital importància, i és que la xarxa ha patat. Tenim una situació que és insostenible, que els passatgers estem vivint dia rere dia, incidències, retards, avaries, retards de més d'una hora i de dues hores. Vull dir, ara mateix ens trobem que hem de sortir i agafar el primer tren que surt de Reus cap a Barcelona a les 5:30, que ens hem de llevar potser a tocar de les 5 per poder agafar aquest primer tren, que s'atura totes les estacions, que estem més de dues hores, que arriba a sobre amb retard per intentar arribar bé a la feina. D'acord? I resulta que tenim agents que tots desconeixen la situació dels regionals i dels trens de la Catalunya Sud, que no es posen a la nostra pell, que no ens interpel·len, que no ens tenen en compte a l'hora de tocar horaris o d'afavorir noves freqüències, noves línies, i que realment no tenen present en aquesta situació que estem vivint. Ja sigui Renfe, amb la reunió que vam tenir fa dos dilluns, que desconeixia quan es faria el tall de roda, Generalitat de Catalunya també desconeixia quan es faria el tall de roda, desconeixia moltes problemàtiques que estem patint aquí al territori, al sud, i Adif, com ha comentat bé el Daniel Pi, és l'agent més important perquè és qui planifica i executa les obres i qui porta presses o no en funció d'uns interessos que desconeixem i una planificació moltes vegades sospitosa, i ho estem veient, per exemple, en Castellbisbal, unes obres que s'havien de fer per adaptar al túnel de Costa Florida, ara no bé recordo com es diu, que havien de ser 6 mesos i portem 3 anys per un canvi d'agulles que també encara no ha arribat. Ostres, tenim un tall molt important aquí a les terres del sud, el tall del túnel de Roda, que pot provocar un tall de la circulació de 6 mesos, i no tenim cap informació, no sabem com anirem a treballar d'aquí 6 mesos. Tallant la circulació per complet, no sabem pla de transport alternatiu que hi haurà. Bé. Perquè davant d'això, i com dèiem, des d'un punt de vista així més tècnic, com s'hauria de relacionar aquest transport, com és el tren, amb una ciutat com Reus, connectar amb Barcelona? És a dir, el plantejament que hi ha actualment, estem per davant d'altres ciutats que ho facin millor, o com demostra, no?, una mica el que ens expliquen els usuaris, ens quedem enrere? Bueno, jo crec, evidentment, no estem bé, no? I hem d'apostar per un país de trens, perquè estem a 2024 i no hi ha dubte que hem d'anar cap aquí. I ara, sembla que feia pocs dies, s'anunciava una notícia que deia que tindrem trens de Barcelona a Tarragona, en el corredor aquest concret, després ja es desvien, cada mitja hora, que és una cosa que ja teníem abans, més o menys, no? Per tant, sembla com notícies que recuperen coses que ja eren, perquè estem tan malament, no?, que tot sembla meravellós, però és evident que no estem bé, que aquest corredor és un corredor potentíssim a nivell de passatgers, econòmic, de mercaderies, és un dels pols europeus més importants, i per tant aquest corredor ha de ser vital en trens cada mitja hora, inclús cada 15 minuts, evidentment quadriplicació de vies en una certa distància respecte a Barcelona, perquè els trens no es creuen, sí, vull dir, cal potenciar-lo molt més i millorar-lo. I en això dèiem problemes que palpem, no?, com són aquestes avaries, aquests robatoris, aquest que ens fan anar tard, però quins són els problemes derivats? Perquè, si no m'equivoco, des de la plataforma també us esteu centrant molt en problemes que poden
relacionar-se doncs, amb la salut, amb la feina, amb què ens estem trobant també. Penseu que, clar, que aquesta situació provoca que la gent hagi d'agafar trens i circulacions, primeres circulacions, per intentar arribar puntual a la feina, el que suposa desajustos horaris, el que suposa doncs, matinar o la conciliació familiar que se'n va totalment en orris, el que suposa, moltes vegades, quan veiem aquestes imatges que us hem enviat també de trens on la gent va com manxoves, com sardines, marejos, angoixes, gent que es desmaia als trens perquè és que moltes vegades circulen amb la calefacció posada, tothom ple a base, sembla inversemblant que estiguem això explicant en un any 2024, no? Però és que està passant aquesta situació. Gent que està perdent la feina, l'Alèxia, li hem donat molt recolzament des de la plataforma, no? I s'ha visibilitat en molts mitjans de comunicació que va perdre la feina per arribar tard a Cunit, ja no estem dient a Barcelona, no? Però no pot agafar temps previs, o sigui, no podem dependre d'agafar temps previs per intentar anar bé a la feina. El que ha de fer és, si realment volem promocionar un transport públic sostenible, eficient i que deixem el cotxe a casa, necessitem que la xarxa funcioni. Davant d'això, us formeu també com a plataforma, no? Davant de totes aquestes queixes i aquest dir prou. I una mica, quin és l'objectiu que us esteu marcant per intentar canviar les coses? Mira, pensa que tenim grups de WhatsApp de més de 400 usuaris en els que ens anem informant de ei, el tren que surt d'estació de França ha sortit, va en hora, és composició doble, és simple, perquè moltes vegades, o des d'arreu. Moltes vegades la manca d'informació, que és totalment inexistent per part de Rodalies, Renfe o Adif, fa que entre nosaltres va començar aquest grup per autoinformar-nos i acompanyar-nos en aquests trajectes i en aquestes incidències. D'aquest grup va néixer d'ençà de 3-4 mesos aquesta plataforma perquè la situació s'ha tornat completament inversemblant i insostenible. I bueno, ens hem reunit amb tots els partits polítics de Tarragona, ens vam reunir fa un mes amb el Departament de Territori, de forma virtual telemàtica, amb la Laia Mercader, amb el director de Transport Ferroviari, etc. Fa dos dilluns ens vam reunir amb Renfe, amb el director de Rodalies de Catalunya, Antonio Castilla, i realment el que els estem demanant és solucions a curt termini, solucions que facin que, modificant, tocar molt poc els horaris o simplement no anar com anxoves, anar amb composicions dobles en hores punta, que s'informi els usuaris quan hi ha una incidència. Realment un maquinista en moments punta de tensió, d'avaries o de que el tren no funciona, ha de tocar moltes peces i ha d'estar en contacte amb molts agents. Però no costa res agafar el micròfon 10 segons i informar. Estimats viatgers, ens hem quedat tirats a Garraf on sigui i estem aturats durant un temps indeterminat. Necessitem informació al moment, no som ovelles, no som un ramat, necessitem informació al moment. Els canals de comunicació Rodalies els caps de setmana no funcionen. Tenim talls que s'estan produint fins a l'estiu de les línies que circulen pel corredor del Garraf i no hi ha cap mena d'informació en caps de setmana i portem cada cap de setmana amb incidències, amb avaries, amb trens desviats a Vilafranca que també tenen avaries. Vull dir, és que és un despropòsit. Aquesta plataforma neix amb la lluita de poder aconseguir millores a curt termini. Aquest tema que es troben aquí a les Terres de l'Ebre, a les Terres del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, és el mateix que es dona a tot Catalunya, potser aquí és una mica més greu, però ara que es parla d'aquest tall que hi haurà aquí, l'antecedent és el tall que hi ha hagut a l'R3, ara aquests mesos passats, es va anunciar amb 10 dies d'anticipació. Però és que Renfe ho va saber amb 15 dies d'anticipació. I amb 15 dies d'anticipació no es munta un sistema per traslladar a la gent una cosa alternativa. D'alguna forma, aquesta és la manca de previsió que entenem que aquí surtin plataformes com la vostra, que allà dalt ha sortit la de perquè no ens fotin el tren, són aquelles plataformes que recullen aquest malestar i que el vehiculen i que d'alguna forma, a veure, què es podria plantejar a nivell immediat? Si ha d'haver-hi un tall, que s'informi amb temps i que hi hagin mesures adequades per tal de minimitzar les afectacions. Ja no dic eliminar-les, perquè és impossible, però minimitzar-les. De que es prioritzi la millora dels horaris per tal de permetre que els trens tinguin les menors afectacions possibles. Que es porti material. No n'hi ha, ho sabem. Fins l'any que ve que arribaran els trens nous. Però es pot reequilibrar.
Si ens asseguem a una estació de Passeig de Gràcia que passen trens cap al nord i trens cap al sud, veurem que el nombre de places que s'ofereixen no són els mateixes. I hem de recordar que les línies del sud són les que tenen major nombre de viatgers en mitjana distància. Per tant, que d'alguna forma que els trens cap al nord vagin molt buits i els trens cap al sud siguin més vells, que ho són, més petits, més curts i amb menys places, és una cosa que és un greuge evident. De la reunió, només afegir, de la reunió que vam tenir amb Renfe, va sortir la proposta que va fer l'Antonio Carmona de que ens reuniríem després de les eleccions Renfe, Generalitat i Adif per parlar específicament del tall de roda. Estem esperant que ens arribi aquesta convocatòria per a la reunió, per aquests tres agents poder treballar sobre aquesta afectació, greu afectació, tall complet de la circulació de les línies regionals del sud. Estem esperant aquesta reunió. Entrem ja a la recta final del programa, però encara em queden un parell de preguntes. D'una banda, si parlem de trens, aquí al Camp de Tarragona estem esperant l'estació de Vallissens, estem esperant també aquesta estació intermodal que hauria d'arribar, un tramvia. Com, tenint en compte aquesta situació que tenim ara mateix en els trens, afecta en que nosaltres estem invertint en tot plegat? Bueno, com deies tu, i ja les mencionaves algunes, el camp, si tot va bé, ens espera un futur que pot ser esperançador. O sigui, estació de Vallissens, estació intermodal, reforma d'aquí 4 anys quan caduquin les concessions als autobusos, que al final és mobilitat i és un sistema intermodal, plans directors de mobilitat que s'està redactant, s'hauria de muntar una oficina per redactar un pla director urbanístic de l'àmbit central. El Pont de Tarragona també hi té implicacions i propostes interessants en tema ferroviari, no? Però pot ser esperançador o no pot ser, deia, perquè tot això s'ha de coordinar i els antecedents no donen massa confiança en aquest sentit. No? I per tant, són coses molt bones, molt potents, molt interessants, però que si no es coordinen entre si, per, com deia, generar al final un sistema en diversos modes i actors implicats, pot acabar estant malament. I entrant al detall d'algunes d'aquestes propostes, per exemple, el tramvia. Tramvia, evidentment, quan es redacta un estudi, és la part més tècnica, sobretot, però s'està tractant com una infraestructura excessivament autònoma i al final s'haurà d'incidir en un sistema en el qual els autobusos canviaran, s'hauran de complementar els uns amb els altres i tal com va implantant tot, sembla que cada cosa una mica anirà per la seva banda. O l'estació intermodal, amb la qual, bueno, sembla que estaven avançada i pot ser una mica controvertit, però jo personalment i altres opinions bastant crític perquè 2024 repetir, que no és repetir, però evidentment l'estació del Camp podria estar molt més lluny, podria estar a Cabra del Camp i molt pitjor que ara. Ja no es va fer la variant tenint en compte que es va costar aquella estació, però una nova estació monumental al mig del no-res és més a prop de la ciutat, sí, però és una mica dubtosa, perquè no estem en un escenari en què Europa hagi de créixer i creure en una ciutat lineal entre ciutats, i per tant crec que aquesta posició, tot i que està molt avançada, potser mereixeria ser repensada, i altres propostes recents, no cal anar molt enrere, que s'han proposat d'estacions centrals al camp, potser són més interessants, potser impliquen variants, túnels, més inversions, i hòstia, hem de desaprofitar inversions, o se n'han fet moltes i no se'n faran més, bueno, però cal apostar per això, vull dir, i cal anar en direcció d'un tren vinculat a ciutat que generi centralitat. I la posició d'aquesta estació fa una mica de por en aquest sentit que acabi subjugada el cotxe completament. Jo aquí voldria fer una matització. En primer lloc, a mi sempre em fa molt de mandra parlar d'infraestructures perquè abans s'ha de parlar de serveis. Podem fer unes estacions fantàstiques que si tenim un mal servei no servirà per res. A vegades a mi em pregunten de què servirà l'intermodal i la resposta que jo faig és no en tinc ni idea. Per què no en tinc ni idea? Perquè dependrà del servei que hi hagi en aquesta estació. Si resulta que tenim un operador, és a dir, una Renfe, uns ferrocarrils de la Generalitat, un Oigo, tant me fa, el nom no fa la cosa, que m'ofereixi freqüència, fiabilitat, flexibilitat, perquè resulta que en aquest país és l'únic país del món que has de comprar un bitllet per les 16:40. Si trigues una miqueta i vas al de les 17:10 no hi pots pujar amb aquest bitllet. Si tinc algú que em treu aquestes rigideses i puc anar de pressa i tinc rapidesa i tinc freqüència, aquesta estació tindrà èxit. Fins i tot més enllà de l'encert o no de la seva estació, que pensa que pel fet d'estar en un punt d'intersecció, això li aporta molta intermodalitat, i pensa que tenim un sistema de ciutats que conflueixen bastant en aquest punt. Ho dic per defensar-te-la una mica, eh? Ja en parlaríem un altre dia. Però, en tot cas, si fem una estació que pot estar més o menys bé, però només hi paren els 4 euromets com places llenes,
doncs no servirà per res. Per tant, les infraestructures ferroviàries tenen un problema, és que són a 20 anys vista i a 30 anys vista. Als de la meva edat, els 20 anys i els 30 anys ja ens començaran a importar relativament poc. Per tant, via el servei, via els vehicles, via l'organització, es pot millorar moltes coses sense necessitat de tocar infraestructures. Que, no obstant, l'estació de Villagens és positiva, el tramvia és positiu, però si tot això, com deies molt bé, forma part d'un sudoku que va junt. Se'n diu intermodalitat i està inventat, però aquí ens costa molt d'aplicar-ho. No, però precisament per això, breument, aquesta estació, diguéssim, ha de confiar molt en la intermodalitat dels propis transports i dels serveis, no? I per tant fa patir en aquest sentit, si això no passa, malament. Completament d'acord. I en aquest context d'emergència climàtica, apostar pel tren, en aquest context europeu, hem d'apostar per estacions molt centrals, més enllà de que, evidentment, no m'hi poso, però els serveis i la pròpia logística de la mobilitat es dona per descomptat que hauria d'estar ben planificada. Doncs ens quedem sense temps i ens quedem amb aquestes idees finals. La importància, no?, del servei, dèiem, millorar el servei, tenim molta importància en els vehicles i també en l'organització, serà el que possiblement resolgui tots aquests problemes amb què ens trobem ara mateix amb els trens i també els que ens faran que aquestes infraestructures que han d'arribar al camp siguin útils i siguin eficients. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Daniel Pi, Pedro Caro, Miquel Virgili, tres punts de vista de aquesta problemàtica que tenim ara mateix amb els trens. I nosaltres acabem aquí. Moltíssimes gràcies per la confiança i ens retrobem la setmana que ve amb més qüestions de fons.